Yo me crié José Luis, Josep Luis Sanz. Soy casado y que me ocupé de la política lingüística del Consejo General de Aran. Bueno, el concepto de identidad en este país, pensé que ven marcado por dos cuestiones. Era el isolamiento que ha habido en este país tradicionalmente, toda la vida, toda la historia. Entonces, que las montañas han marcado claramente que si había una comunidad diferenciada de la resta de esos entornos, esta diferenciación es lo que ha originado una idea de país, una idea de petita nación, una idea de petita territorio, de mi identificación muy clara. Soy el aranés, el aranesisme, y lo que viera de la maquera identificación de petit país. Un país que va, entonces, enturat pels muntanyes i que seguiria, en tot cas, com a soleta porta de divertida, seria la porta de la Garuna que va a nord, que va a Occitània. I llavors hi ha aquí on viuria la segona idea o el segon complement d'identitat, que ja hi ha un sentiment més elaborat, ja no hi ha un sentiment tan evident, hi ha un sentiment ja més formalitzat, que hi ha el sentiment d'occitanisme. L'occità, com a hereus d'una cultura, perquè aquesta és una identitat cultural, bàsicament, com una cultura de la literatura, originada en l'època dels trobadors, que ha mantingut aquest tipus d'expressius, aquelles maneres de parlar, aquelles formes, aquelles construccions, aquella llengua, per tant, aquella identitat, l'ha mantingut pendent, en fi, pendent 1000 anys, podem dir, i aquesta seria, doncs, un territori originària o marcaria un territori en aquests moments de 16 milions de persones de 200.000 quilòmetres quadrats. Per tant, diríem que la identitat que podem viure en aquest país i certament doble en aquest sentit. Evidentment, en plus, individualment, els individus se defineixen les identitats que volen des de identitat més cosmopolita, identitat més barrada en una concepció d'identificació de l'estat, d'en Catalunya, etc.